Prop d'un 20% de la població del Garraf té més de 65 anys, el que fa que l'administració hagi d'oferir nous serveis, un d'ells els dels centres de dia. L'esperança de vida va augmentant i cada cop hi ha més persones que estan en aquesta franja que es considera de gent gran. Al Garraf hi ha actualment 3 equipaments pendents d'obrir portes. Què tal, com estan? Avui és 1 d'octubre, Dia Mundial de les Persones Grans, un col·lectiu que sovint no es visibilitza prou o no es fa en la seva complexitat ni de manera prou heterogènia. Avui dedicarem bona part del blau en notícies a aquesta franja de població que suposa un percentatge important de la societat. I aquest matí un centenar de persones s'han reunit a la plaça de la Vila de Vilanova i la Geltrú per reivindicar aquest Dia de la Gent Gran amb la lectura del manifest de la mà de Maria Rosa Márquez. Entre d'altres reivindicacions, ha demanat que es tinguin en compte i es respectin tots els drets humans per garantir un envelliment digne a aquest col·lectiu, com també que es compleixi amb el principi d'igualtat. La celebració vol reivindicar i garantir el benestar de les persones grans alhora que promouen la participació a la societat. El sinistre viari en què ahir a la tarda va morir un motorista a la C-32 a Sitges eleva a gairebé un centenar la xifra de persones mortes a les carreteres interurbanes de Catalunya. En el que portem d'any, 37 d'ells són motoristes. Per causes que encara s'estan investigant, la víctima, veí de Vilanova de 62 anys, va morir atropellat. Amb aquest d'ahir són 90 sinistres viaris mortals els que té registrats el Servei Català de Trànsit fins a 30 de setembre. A més, aquests primers 9 mesos de l'any també hi ha hagut 620 persones ferides greus, que representen un 9% més que el 2023. I una altra de les imatges d'aquest dimarts ens porta a l'estació de trens de Sant Vicenç de Calders, que des d'avui i durant 5 mesos és el punt neuràlgic del macrooperatiu pel tall ferroviari que afecta 5 línies del sud. És el punt en què hi conflueixen tots els busos del Pla Alternatiu per Carretera amb les localitats del Tarragonès i del Baix Camp, i a què se sumen els busos de la línia d'interior cap a Vilafranca del Penedès, també afectada per les obres del corredor mediterrani, un tall que hauran de tenir en compte els usuaris que es vulguin desplaçar en tren des del Garraf fins a Tarragona. I és el concurs de Leipzig, el dia que Bach va quedar tercer. Amb el conjunt musical Inegal Ensemble, que ha obert el cicle Músiques del Retaule a Vilanova i la Geltrú. Ha estat el primer dels 4 concerts programats fins a finals d'octubre a l'Església de la Geltrú, amb el Retaule Barroc com a protagonista. El cicle, que arriba enguany a la 8a edició, continua ja aquest mateix dissabte amb el cor de cambra de l'Auditori Enric Granados de Lleida. Al Garraf, gairebé un 20% de la població té més de 65 anys. Això es tradueix en que més de 30.000 persones tenen aquesta edat i que 41 són centenàries. Són les dades més actualitzades de les que disposa l'IDESCAT del 2023, que ens permeten fer-nos una radiografia de la situació poblacional a la comarca. Avui, 1 d'octubre, se celebra a escala mundial el Dia Internacional de les Persones Grans i per això avui farem una anàlisi dels equipaments que a curt termini s'obriran a la comarca per donar servei a aquest col·lectiu. Els ajuntaments de la comarca treballen des de fa temps en oferir equipaments que puguin donar sortida a les necessitats d'atenció que té aquesta franja de població. L'Ajuntament de Cubelles reprendrà en breu les obres del SEIAR, el Servei d'Atenció Integral a la Gent Gran, en l'àmbit rural. Les obres es van aturar ara fa uns mesos per poder incorporar unes modificacions del projecte inicial. És un nou model de centre de dia que, en el cas de Cubelles, oferirà 25 places. Que és una innovació a nivell dels centres de dies que coneixem tradicionalment, que estaven centrats només en la part més física de la persona i, a més, l'entorn arquitectònic estava enfocat en un entorn similar a un d'hospital. Nosaltres aquí el que estem impulsant és un model centrat en la persona, en la gestió integral de totes les vessants que composa una persona, que és a nivell social, cultural,
cognitiu, emocional i físic, naturalment, i a més l'entorn arquitectònic és molt semblant a una llar. Canyelles també aposta per un nou model Saiar. Inicialment, l'Ajuntament va començar unes obres per obrir el centre de dia a l'espai Romangué, però ara fa un any el ple de l'Ajuntament va aprovar l'inici de la tramitació per accedir a aquest nou servei d'atenció integral a la gent gran, gestionat directament pel mateix Ajuntament. Al nostre projecte hi ha un canvi de rumb, que el centre nostre de dia es configurarà amb un nou projecte de prototip de la Generalitat de Catalunya que se'n diu Saiar. Los nuevos de la Generalitat de Catalunya es diuen Saiar, amb un procés de que podrà ser espais que la gent podrem tindre cura dels nostres grans i compartir amb aquells que no tenen la salut amb cap grau, vull dir, podrà haver les dues casuístiques. L'Ajuntament de Sant Pere de Ribes va construir ara fa més de 10 anys aquest centre de dia a les Roquetes i encara no ha pogut obrir portes. El motiu és que la Generalitat no ha aprovat hores d'ara el compromís de fer-se càrrec entre 20 i 30 places públiques del centre, un compromís que ha de fer viable el projecte. Fa uns mesos, l'anterior conseller de Drets Socials, Carles Campuzano, va acordar el compromís de concertar aquestes places. L'Ajuntament ja s'ha posat en contacte amb el nou govern de la Generalitat per poder concretar l'obertura del centre. Ja hem quedat per poder-nos trobar. De fet, hem parlat de com podem accelerar aquest projecte i posar-lo en marxa el més aviat possible. De la mateixa forma que els centres de dia evolucionen a models més personals, com ara el Saiar, el model de residència també evolucionarà en el futur. Vilanova i la Geltrú aposta per oferir pisos compartits per a persones grans que tinguin certa autonomia. Un model que també s'incorporarà al projecte Can Jove de Ribes, on està previst incorporar un seguit de pisos que tindran aquesta funció de ser compartits entre persones grans amb el suport de personal sociosanitari. La capital del Garraf és el municipi amb un percentatge més alt de persones majors de 65 anys. Un 20,6% de la població està per sobre d'aquesta edat. Destaca també que a Vilanova hi ha 23 persones per damunt dels 100 anys. Sitges és la segona població del Garraf amb una població més envellida. Concretament, el 19,1% dels seus residents superen actualment els 65 anys i d'aquests, 7 dones i un home han superat ja els 100 anys. La tercera població de la comarca més envellida és Cubelles, que té un 18,5% de la seva població per damunt dels 65 anys. Dins d'aquest percentatge hi ha 6 persones, un home i 5 dones, que estan per damunt del centenari. Sant Pere de Ribes és, per la seva banda, la quarta població del Garraf amb més persones grans. En concret, el 16,4% de les persones empadronades tenen més de 65 anys i 3 dones han superat els 100 anys. Canyelles té, segons les dades d'IDESCAT, un 15,8% de la seva població per damunt dels 65 anys. Canyelles és, però, l'únic municipi del Garraf que no té població centenària. Finalment, Olivella té un 12,9% de la població més gran de 65 anys i una àvia centenària. I la imatge d'avui en el marc d'aquesta commemoració és també la lectura del manifest del Dia de la Gent Gran, una celebració que vol reivindicar i garantir el benestar de les persones grans, alhora que promouen també la participació a la societat. El manifest que ha llegit Maria Rosa Márquez, presidenta de l'associació Cal Pallissa i membre de la Mesa de la Gent Gran, ha demandat que es tinguin en compte i respectin tots els drets humans per garantir un envelliment digne a aquest col·lectiu. També que es compleixi el principi d'igualtat i la no discriminació alhora que es faciliti la participació de les persones grans, especialment amb la inclusió d'aquells més vulnerables. Finalment, també ha demanat que s'estableixin polítiques de millora contínua que dignifiquin els drets de la gent gran amb mecanismes de seguiment i avaluació. Enguany, diferents entitats s'han unit per tal de sensibilitzar i reivindicar els drets de les persones grans en una celebració promoguda per l'Assemblea General de les Nacions Unides des de l'any 1990. A vegades, quan parlem de les dies internacionals que tan sovint es celebren, impulsats per les Nacions Unides, diuen, no, quin sentit té? Té sentit de fer una reflexió, una aturada, per reflexionar i per valorar la situació de la gent gran. Pensem que el col·lectiu de la gent gran és un col·lectiu cada cop més creixent. A Vilanova som el 21%, són més de 14.000 persones, però és un col·lectiu que es preveu que serà molt més gran d'aquí uns anys.
per molts motius, perquè afortunadament el període vital s'allarga i la qualitat també. Però tot i això, això també vol dir que augmenten les necessitats i les demandes. Estem parlant de la mobilitat, estem parlant del tema de la soledat no desitjada, que són problemes que ens sobten molt i que la regidoria de la gent gran es centra especialment d'aquí ara i d'aquí als propers anys. Per tant, avui és un dia que convida la reflexió al voltant de la gent gran i de l'envelliment. Una reflexió que avui hem volgut compartir amb Montserrat Falguera, gerent de la Fundació El Redós de Ribes i presidenta de la Federació d'Entitats d'Assistència a la Tercera Edat. Té una trajectòria de més de 30 anys en aquesta institució social ribetana i ha pogut veure l'evolució que s'ha donat tant en el treball assistencial que es dona a la gent gran com sobre el mateix concepte d'envelliment. Falguera parla de la necessitat de més recursos per al sector, però amb una mirada que va més enllà de les edats i de les residències. Això de l'envelliment, ens ho hem de repensar almenys com ho formulem. Envellim des de que naixem. És cert que com més grans som, probablement més dependència presentem, però no és una cosa associada a l'edat, sinó a les característiques de cada persona. I hauríem de començar a tenir aquesta mirada que va més enllà de la segmentació de les persones degut a la seva edat, i començar a pensar que la història de vida ens pot portar per molts llocs diferents. La residència ja sí que s'ha definit com un recurs necessari per a aquelles persones que tenen dependència. El que ens hem d'ocupar és de, abans d'arribar a aquesta dependència, com atenem a les persones quan estan en aquest procés d'envelliment. Aquí és on ens hem d'ocupar més, perquè probablement si féssim un treball més preventiu i tinguéssim recursos destinats a l'acompanyament abans de l'alta dependència, tot plegat seria molt més harmònic i les persones viurien molt, molt millor en el seu entorn, en el seu entorn habitual. I per tant aquí els serveis comunitaris han de ser serveis potents, han de ser serveis ben enxarxats i ben comunicats entre ells. Moltes vegades crear comunitat no requereix masses més recursos. El primer que requereix és un canvi de visió, un canvi de mirada. La tipologia d'usuaris és diferent en aquest moment i per tant pots preveure que en el futur haurem de repensar molt els serveis. Les generacions que comencen a arribar ens porten noves perspectives o nous enfocs de quines són les necessitats que presenten. Ja són persones que han viscut un desenvolupament professional amb molt d'estrès. Ens estem trobant que no hi ha... que costa moltíssim trobar bons professionals per treballar dins del nostre sector. Es fa molt evident en la infermeria, però ja no solament és en la infermeria, perquè són professions que no són atractives per la gent que està sortint ara de la formació, de la universitat o de la formació professional. No li són professions atractives perquè realment els salaris que tenen són molt baixos. I això és un problema greu. És evident que és un sector que li manquen moltíssims recursos. Jo penso que una de les coses que en aquest moment ens està fent més mal és quan dintre d'aquest sector entren entitats mercantils que no tenen topall de guanys i que posen l'economia per davant de les persones. Ens hem de preguntar a cadascú com volem viure aquesta fase de la vida, perquè vivim en una societat que està molt d'esquenes a la malaltia, a l'envelliment i a la mort. I si no ens preguntem, si no ens posem en situació i no ens preguntem com volem envellir, no serem capaços de posar els recursos necessaris per ser atesos en aquest envelliment. I canviem de qüestió. El sinistre viari en què ahir a la tarda va morir un motorista a la C32 a Sitges eleva a gairebé un centenar
La xifra de persones mortes a les carreteres interurbanes de Catalunya en el que portem d'any són 98 víctimes mortals, 37 d'elles motoristes. El sinistre es va registrar ahir poc abans de les 6 de la tarda a l'autopista C32, a l'altura de Quintmar, a Sitges. Per causes que encara s'investiguen, el motorista, un veí de Vilanova de 62 anys, va morir atropellat. Es va tallar l'autopista en sentit Barcelona i es van fer desviaments per la C31, la carretera de les Costes, fins que al vespre es va reobrir primer un dels carrils i després es va normalitzar la situació a la via. Amb aquest d'ahir són 90 sinistres viaris mortals els que té registrats el Servei Català de Trànsit fins a 30 de setembre. Tot i que la mortalitat s'ha reduït un 15% respecte a l'any passat, estem parlant de 98 persones que han perdut la vida a la xarxa interurbana de Catalunya. A més, aquests primers 9 mesos de l'any hi ha hagut també 620 persones ferides greus en sinistres de trànsit, que representen un 9% més que el 2023. El 46% de les víctimes mortals pertanyen als denominats col·lectius vulnerables, motoristes, vianants o ciclistes. Les dues franges d'edat que acumulen més morts enguany són la de 45 a 54 anys i la de 55 a 64 anys. Els caps de setmana i festius, amb 49 víctimes, continuen acumulant la meitat de les persones mortes en el trànsit a les carreteres catalanes. L'any passat, a les carreteres del Garraf, s'hi va registrar 3 víctimes mortals i 13 persones ferides greus en un total de 174 sinistres. I encara en l'àmbit de la mobilitat, una de les imatges d'aquest dimarts ens porta a l'estació de Sant Vicenç de Calders, que és des d'avui durant 5 mesos el punt neuràlgic del gran operatiu pel tall ferroviari que afecta 5 línies del sud del país i que avui acapara bona part de l'atenció informativa al país per l'envergadura d'aquest dispositiu. I és que és el punt en què hi conflueixen tots els busos del Pla Alternatiu per Carretera amb les localitats del Tarragonès i el Baix Camp, i els que s'hi sumen els busos de la línia d'interior cap a Vilafranca del Penedès, també afectada per les obres del corredor mediterrani. Un tall que hauran de tenir en compte els usuaris que es vulguin desplaçar en tren des del Garraf fins a Tarragona. L'espai s'ha reconvertit temporalment en una estació d'autobusos, pel que ha calgut suprimir places d'aparcament i habilitar punts alternatius. Pel que fa al servei de transport, en hora punta hi ha hagut molts moments de confusió i malestar entre els passatgers pels retards dels trens de transbordament cap a Barcelona. Renfe ha demanat capacitat d'adaptació als usuaris i ha avançat que es faran els ajustos que calgui. Jo vinc de Vilaseca, ja hem agafat l'autobús i molt bé, fins aquí molt bé, ara ja fatal, perquè a mi me dijeron que estaria aquí el tren para empalmar con la de Barcelona y el horario y tal, y aquí no hay nada. Lo cojo en Vilaseca y en principio en Vilaseca todo muy bien. Ha sido un poco más caótico al llegar aquí a la Sant Vicenç, porque realmente hay más desinformación. Estamos preguntando en qué vía sale, no saben en qué vía va a llegar el tren, no saben a qué hora va a llegar. La falta d'informació és que ens té una mica perduts, vull dir, ara he d'anar a buscar alguna noia que em pugui informar o algú que em pugui dir on puc anar, perquè és que no tinc idea de ni si he d'anar amb bus ni si el tren arriba fins allà. El que estem fent avui és que primer dia fer un seguiment als treballadors que tenim als diferents punts de transportament, encaminar a la gent i fer aquest seguiment per tal de veure quines millores a curt termini, aquells ajustos es poden dur a terme. Hi ha petites mancances, però en general jo crec que està funcionant molt bé el servei alternatiu. Com s'explicava, això respon a una necessitat de fer unes obres tant pel corredor mediterrani com les rodalies, diguem, i per tant esperem que d'aquí 5 mesos els ciutadans puguin veure que s'ha millorat sensiblement el servei de trens cap a Barcelona i que el corredor mediterrani un dia també el puguem posar en funcionament. I Vilanova ja ha posat en marxa el cicle de concerts de músiques del Retaule, una 8ª edició que torna a posar en valor la música sacra a través de l'Associació del Retaule de Santa Maria de la Geltrú, que esdevé un element central i patrimonial en aquesta singular proposta musical de tardor, que també té un caràcter solidari. El concurs de Leipzig, el dia que Bach va quedar tercer amb el conjunt musical Inegal Ensemble, ha estat el primer dels 4 concerts programats d'aquest cicle de músiques del Retaule.
una proposta musical per als amants d'aquest gènere religiós que ha comptat amb la col·laboració del contratenor Hugo Bolívar. En aquesta estrena, el públic ja ha omplert l'església de Santa Maria de la Geltrú amb el retaule barroc que presideix l'altar major com a protagonista, també del cicle que impulsa des del 2017 precisament l'Amicret, l'associació d'amics del retaule. Aquest dissabte ja arriba el segon dels concerts, Diàleg interreligiós al segle XX, amb el cor de cambra de l'Auditori Enric Granados de Lleida. La tercera audició, amb les tres lliçons de Tenebres a una i dues veus per al Dimecres Sant de François Couperin, serà el 18 d'octubre i tancarà el misteri dels tres Reis d'Orient de l'Ensemble Novum Organum i l'Escola Cantorum Paradisi Portae a finals d'octubre. Les entrades es poden adquirir al seu mateix web i enguany Músiques del Retaule, en la seva aposta solidària, recapta benefici de l'Economat de Vilanova i la Geltrú. Música de retaule a la Geltrú, que ens serveix per arribar al final d'aquesta edició de dimarts al Blau Notícies. Ara de seguida arriben els companys d'esports que avui tenen com a tema principal la jornada del cap de setmana d'hoquei patins amb el Club Patí Vilanova al capdavant. No han tingut els d'Alexis Castro l'inici de Lliga desitjat perquè dissabte van perdre a pista del Ripoll per 2-0 i per tant han sumat dues derrotes a les dues primeres jornades. El joc de l'equip no va ser dolent, però la manca de punteria els va acabar condemnant. Doncs el resum d'aquest partit, de la resta de marcadors dels equips de la comarca i també una última hora que té a veure amb el mateix Club Patí Vilanova i amb la baixa d'un jugador que ha anunciat el club aquest migdia, de seguida al Blau Esports. Nosaltres acabem, però demà l'esperem aquí amb més actualitat. Que vagi molt bé.